Bueno, heroi, bona tarda, company. El club va sorgir d'una colla de jovent que hi havia aquí a Sant Miquel. Ara no n'hi ha, tots els jugadors quasi són tots de Banyoles, però llavors n'hi havia molts. I no teníem camp de futbol i vam anar a jugar aquí dalt a Falgons amb un prat que hi havia d'herba, de pastura de vaques, i va, amb dos alzines varen posar un travesser dalt i llavors, i això varen fer les porteries. Llavors, al cap de 3 o 4 anys, varen fer un camp de futbol a tocar a l'església, un camp de terra, i després aquell camp de terra hi varen jugar-hi 7 o 8 anys, o fins a poder 10. Llavors ens en varen anar amb un camp aquí dalt, a Camp Allí, que en diuen, una casa de pagès aquí dalt anant a Falgons, a Camp Allí. Allà poder hi varen estar-hi, no ho sé, poder 15 o 16 anys més. I llavors es va fer aquest, que ja fa una colla de temps que està fet, ara portem 16 anys de gespa, però abans de la gespa hi havia hagut poder 7 o 8 anys que havíem jugat en camp de terra. Primer va ser uns quants que jugaven, aquest es va formar un equip, aquest es va fer un torneig que en deien el torneig de l'amistat, que érem uns diversos pobles, Santa Pau, Cornellà, Camós, bé, una colla de pobles que no estàvem ni federats ni res. I d'aquesta manera, llavors, quan es va fer aquest camp, ja ens vàrem federar, i a partir d'aquí, primera, tercera regional i quarta catalana. Que ara portem 32 o 33 anys federats, però que juguem a futbol fa més de 40 anys ja. El tema de captar els jugadors cada vegada és més difícil, perquè penseu que un poble petit com a Sant Miquel, que hi ha 200 habitants, actualment no n'hi ha cap jugador del poble. Llavors el que intentem és intentar tractar molt bé humanament a la gent, i llavors sobretot de gent de pobles veïns, no? De Banyoles, Cornellà, bueno, són amics que un per l'altre es coneixen, i com he repetit abans, és això, no? Doncs intentar portar-los aquí dalt a Sant Miquel, que se sentin bé com a casa seva, intentar tractar-los el millor possible, i la veritat és que entre tots fem una gran família. Hi ha 9 quilòmetres de Banyoles aquí, i a prop de Banyoles hi ha 5 equips, i vull dir que és complicat, i llavors alguns sopant tant en tant, i bon rotllo, sobretot bon rotllo. El fet que hi hagi futbol a Sant Miquel i que estiguem a quarta catalana és una bonòria grossa pel poble, encara que hi vingui poca gent, però sempre trobes amics, coneguts, i això va molt bé. La meva tasca és, ara, la setmana que tenim partit aquí, tallar la gespa, netejar casetes i mirar que tot vagi bé. I així és contínuament. La feina és la de manteniment. Mira, quan es trenca alguna cosa, anar-ho a soldar. Dintre de tota la instal·lació, sempre es fa malbé alguna cosa, doncs anar-ho a reparar-ho. Això ho compaginem amb en Savalls, ens ho compartim amb en Savalls. Posar els números del marcador, fer funcionar el marcador. Bueno, els que ens en cuidem és un orgull. Que ens en cuidem, o pocs que ens en cuidem, és un orgull. Quan arriba l'àrbit, doncs el vas a saludar, ensenyar-li les casetes, a dir-li a veure si vol un cafetot, i mitja part si vol una Fanta, una Coca-Cola o aigua, i doncs és el que em cuido jo. I estar sempre a punt per aquí davant de les casetes. De secret no n'hi ha cap, però l'èxit d'un poble així petit, haver-hi futbol, és el que t'he dit. De l'esforç que hi posem tots,
posar-hi molta voluntat perquè no desapareixi el club. Aquest és el secret. I, bueno, i el que costa més de tot és el poder adquisitiu que de buscar cèntims. Costa molt i molt. Perquè cada vegada pleguen socis, pleguen propagandes... I això que fem la quina, fem loteria i fem totes les maneres per poder tirar endavant. I així ens anem sortint, perquè nosaltres fem una mica de rifen aquí, rifem un parell d'ampolles de vi o un pernil, però esclar, el dia que fas més, fas 40 euros, no pagues ni l'àrbit i t'has d'anar espavilant. Per poder aguantar el club, has d'anar espavilant. 4.198. Molt bona tarda a tothom. Ha sortit premiat el número 4.198. 4198. El qui tingui el número, que passi pel xiringuito a buscar aquest lot de vi. Moltes gràcies a tothom. Suposa més per gent de fora que no pas per gent de dintre. Els de fora diuen... A vosaltres sí que teniu pebrons amb un equip, en un poble tan petit, de tenir un equip de futbol. Però aquí, doncs, passa una mica. El fet de tenir un equip de futbol com el nostre és un sacrifici molt gran per l'Ajuntament i per nosaltres, perquè ens formem un fart d'anar al darrere la gent per fer anuncis i coses, però, bueno, guaita, amb una espardenya i un esclop anem tirant endavant i hi ha futbol a Sant Miquel. Un, dos, tres, Sant Miquel! És el meu poble, i me l'estimo molt. Per mi no té preu, això, o sigui, és una cosa que ho fas voluntàriament, com jo, com tots els jugadors, però m'orgulleix moltíssim d'estar aquí a Sant Miquel i mantenir tants anys, 38 anys, futbol federat contínuament aquí a Sant Miquel, doncs jo crec que és una passada i que seria difícil trobar un altre poble com nosaltres.